4 segons i capçalera. Dins vídeo. Dins. Des de l'octubre de 1989, la Comunitat Valenciana disposa de 2 importants mitjans de titularitat pública, destinats a potenciar la identitat cultural i la intercomunicació de tots els valencians. Canal 9 de televisió i Canal 9 de ràdio. La seva història va començar el 1984, quan les Corts Autònomes van aprovar la llei de creació de la radiotelevisió valenciana. La seu de Radiotelevisió i el Centre de Producció de Programes de Televisió Valenciana s'assenten sobre un terreny ubicat en el municipi de Burjassot. Les seues modernes instal·lacions ocupen 15.000 metres quadrats. Quina golfata? 160? Un segon. Dins. Parlant. Hola, bona nit. El juí de Tous ha quedat avui conclús per a sentència. Des del trencament de la presa de Tous, ara fa 7 anys i mig, els damnificats de la comarca de la Ribera han estat pendents d'este moment. Este procés, en què hi ha 5 enginyers processats, s'ha convertit en el segon més llarg de la història judicial espanyola. Els electors de la província de Múrcia no tornaran a votar per les eleccions generals de l'octubre passat, segons ha decidit avui el Tribunal Constitucional. 8 dels 9 diputats electes tenen de nou la condició de parlamentaris després de la sentència. Només en queda un en l'aire pendent de l'examen de les actes de les 2 taules electorals en què, si es troben irregularitats, s'haurien de repetir els comicis. Fora. Un important equip periodístic aporta cada dia la informació, treballant en el Centre de Producció de Programes de Burjassot, en corresponsalies situades en diferents parts del món o al llarg de la Comunitat Valenciana. Per a completar la xarxa de recollida de notícies, es disposa també de centres de producció a Alacant i Castelló. Esta que estan sentint és la sintonia esportiva de Canal 9. Possiblement hi hagi guanyadors com Botempi, Rap o Domínguez. Gràcies, Xavier Castellar. Tenim amb nosaltres a un dels protagonistes. El personal de Canal 9 Ràdio també desplega una activitat incessant. L'emissora té la seu al passeig de Blasco Ibáñez de València, en uns locals que ocupen 1.200 metres quadrats, on estan ubicats 4 estudis amb els corresponents controls.
I atenció, perquè també hi ha una última pregunta que té unes connotacions totalment diferents. Es tracta d'una peça musical i volem conèixer a quina localitat pertany la música que aniran sentint al llarg del programa, en el temps d'espera. Nosaltres anem a parlar-los d'unes altres qüestions que ara avancem en titulars. Les resolucions del Tribunal Constitucional sobre les eleccions a Melilla i a Pontevedra està previst que es donen a conèixer a esta hora segons fonts de l'alta magistratura. L'Ajuntament de Gandia ha presentat la programació de l'any del Tirant lo Blanc. Esta celebració tindrà nombrosos actes culturals. El Consell d'Administració, designat per les Corts Valencianes, és qui aprova els pressupostos, plans i memòries anuals, i proposa el nomenament del director general. Ell organitza la direcció i nomena el personal directiu de l'ENS i les seues dues societats. Si vols una revista jove, un programa informatiu amb els temes que t'interessen... Amb vídeos, actuacions, notícies, reportatges... Tenim tots els premis donats i mos anem correguent a aquesta targeta que està esperant per a participar en la nostra paella russa. A veure, eixe fundit. El supost. A veure. Maruja Capella Mote. Maravilla. És que tenim el mateix efecte, vostè i jo. Perquè quan anem a ballar... Eso, vale. Anem a ballar, vinga. Bueno, farem 4, 1, 3. A l'entrar molt le aplaudim. Un cotxe! 3, no et menetges? Entra 3. Sintonia dins. Capçalera dins. Però a part dels grans estudis, també són necessàries dependències de tota classe, com el saló d'actes o la cafeteria on reparar les forces. En les bigarrades oficines es cuiden tots els detalls. Sempre hi ha algú per a resoldre qualsevol problema d'administració, subministraments o tecnologia. Per a conèixer l'última dada d'audiències, revisar un contracte amb una agència de notícies internacional o simplement controlar la seguretat d'equips i instal·lacions.
break. Michelangelo is a party dude. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power. Hi ha espais per a tots els gustos. Esports, dibuixos animats, concursos, sèries, informatius, cinema. Per a produir els diferents programes es disposa de 4 estudis, el més gran dels quals té 800 metres quadrats. Tots els platós posseeixen sistema d'il·luminació controlada electrònicament i controls independents. Venga, dentro, cabecera. Venga, cabecera, prevenido playback, Manolo. Y vamos a las 6. Que se quite de ahí, Salvador. Cuando queráis, estamos preparados ya. Vale, nos vamos. Fuerte, ahora. Arriba a las 6. Él ha empezado a sudar por el esfuerzo de dar gusto al cuerpo, moviéndose en el lecho. Está en un viejo burdel, transformado en la boutique del sexo, discreto y a buen precio. La noche y la soledad, una calentura de perro, una carencia afectiva lo llevó sin remedio al salón Raquel. Que diuen que vostè manté una excel·lent relació. Are you asking very personal questions? Bueno, esto es una pregunta muy personal.